Hi ha molta fama en el món. Hi ha molta fama en el món. Hi ha molta fama en el món. I miro... Oh! Oh! Fes que aquestes pedres es tornin mal. Oi! Que aquestes pedres es tornin mal. Això. Que aquestes pedres es tornin mal. Que aquestes pedres et caiguin al damunt. No saps, ho diu aquí, que l'home no viu només de pa, sinó que viu de tota paraula que surt de la boca de Déu. Epífil. Oh! Que la paraula diu: puja la cornisa, tira't i et vindran a buscar els àngels. Imagineu-vos, clavat a la creu, venen els àngels, el desclaven i solucionat. I tots quedem impressionats. Oh! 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 No, no, no!
Déu sí, però l'Església no, eh? L'Església no. Només cal mirar-lo a vostè i ja ens queda clar. L'Església no, eh? L'Església no. Sí. És l'oració, eh? Sí. Si no connectes, no... Sí. Miri, que estic preocupat, sí. Hi ha una jornada... Mare de Déu. La mare està amb Mare de Déu. Tot això està fent un caldo, Mare de Déu. Què podríeu dir? Oh, que ni la mà. Ja la veu. I no el veus? Bueno, allà, on hi ha? Si camina sobre les aigües, toma. Amor, dai colici più caldi magia.
Bueno. Bueno, gràcies. Mai havia fet 5 sermons tan aplaudits. M'agradaria acabar amb unes paraules, i és que ha superat la tarda totes les expectatives, i mira que ja venia amb un nivell d'anar, però tot i així s'ha superat. Bueno, ara, si us ha agradat, col·laboreu amb el viatge de l'Utés. Això, això, o sigui, uns grans artistes darrere d'una gran causa, així doncs, pues, no podia ser d'una altra manera, ens ha posat el peu de punta, ens ha tret un gran somriure, i ara falta, doncs, acabar com Déu mana, i és poder pues, continuar i poder-ho atendre aquesta peregrinació a Lourdes al setembre com s'espera. Esperem, doncs, totes les aportacions són bones per acompanyar-nos i perquè es pugui fer possible. Així que moltíssimes gràcies per venir aquesta tarda i us esperem sempre. Sempre. Gràcies. Esa faceta no la conocía yo. Uy, sí. Una faceta.